Hi ha vegades que pots escoltar el batec dels rellotges a dins de les parets de les cases buides. Quan acostes la teva orella al pit de l'ombra, el temps passa més de pressa. I el temps passa, sí, però els records es queden. I aquell record que vàrem viure en Pol i jo, en aquell moment en el que teníem 7 minuts per triar exactament una de les 7 portes que ens alliberaria d'aquella casa verda, no se'ns esborrarà mai de la vida. Teníem al davant nostre la possibilitat de baixar unes escales que... No, aquesta no. Aquesta segurament conduïa al cau dels fantasmes amb un sol ull. Què va? També hi havia la porta de la fàbrica dels ossos. Però què podia fallar? Una fàbrica dels ossos que saps que amb la pols dels ossos en fan llaminadures. Ni tan sols ens ho vam pensar. I aquell laberint de miralls en el qual hi havia una inscripció que posava tempus fugit, tempus fugit, tempus fugit. Ens quedaven 3 minuts per triar quina de les 4 portes passar. Evidentment, evidentment, estàvem tan nerviosos que en Pol va començar a dir no, el diamant no, el diamant és un esquer, el diamant és un esquer, no, no, la urpa no, la de la urpa no, la de la... I jo no l'entenia, li deia, però què m'estàs dient, què m'estàs dient? I mentre anàvem passant els segons, en Pol i jo estàvem davant de les 2 últimes portes. La del mocador vermell es va tancar tota sola i davant nostre hi havia un nen, el noi magre, que ens mirava amb l'entrepà i ens deia «Sistre Plagujuelo, sistre Plagujuelo, sistre Plagujuelo». El temps s'escapava, el temps vola. En Pol i jo vam dir que sí, i el noi ens va fer un senyal. Vam arribar a una taula rodona, on davant nostre hi havia un parxís, amb 3 colors, 3 daus i 3 fitxes. El noi va fer una queixalada a l'entrepà. Va llançar el dau i vam entendre que nosaltres també ho havíem de fer. En Pol va llançar el dau, va treure'n 5, i només treure'n 5 en Pol va desaparèixer. Quedàvem ell i jo, un davant de l'altre. El noi queixalava l'entrepà d'arengades. Jo tremolava. Va llançar el dau, va treure un 4. El noi va llançar el dau, va treure un 5 i va desaparèixer. Quedava jo sola, davant d'aquell taulell de parxís, amb una inscripció. 2 millor que 1, 3 millor que 2. Així que vaig llançar el dau pensant que en toqués un 5, un 5, un 5, un 5, un 4. Va tornar a llançar el dau, un 5, un 5, un 5, un 5, un 2. Va tornar a llançar el dau, un 5, un 5, un 5, un 5, un 5, un 5. I només llançar el 5 vaig haver-me de fregar els ulls, perquè estava al costat d'en Pol, al mig de la plaça de Manlleu. Era Sant Jordi. Totes les parades estaven esteses. Pol, és veritat o és mentida? Pol, ens ha passat... I quan ja no sabíem si era veritat o mentida, allà, al fons de la plaça, a tocar al carrer, vàrem veure el noi, que ens somreia, i s'acabava aquell entrepà d'arengades. Si alguna vegada veieu per Manlleu algú que menja un entrepà d'arengades, penseu en aquesta història, perquè és ben veritat. I aquest conte, que t'acric i que t'acrac,